La Fiscalia ha presentat l'escrit d'acusació un cop tancada la instrucció del cas pels presumptes maltractaments a usuaris i assetjaments a treballadores de la Fundació Guifré de Ripoll durant el 2015. El fiscal ha formulat acusació per delictes contra la integritat moral, maltractaments d'obra i vexacions. L'escrit s'ha presentat d'acord amb l'ordre processal emès pel jutjat de primera instància i instrucció de Ripoll, que va investigar els fets arran de la denúncia de diverses treballadores de la residència geriàtrica contra qui el 2015 era supervisora i cuidadora del centre. Els delictes s'imputen tant a la supervisora com al director tècnic en aquells moments com a còmplice i encobridor. Amb els escrits formulats per les parts es prepararà el judici oral per al qual encara no hi ha data. Un cop recollit el que es desprenia de la investigació i la declaració dels acusats i dels testimonis, el jutge instructor, que ha investigat els fets durant 4 anys des del 2016, va considerar que els fets podien ser constitutius de dos presumptes delictes, un per maltractament habitual i lesions contra persones d'especial vulnerabilitat i un altre delicte continuat contra la integritat dels treballadors. Dels fets investigats es desprèn que el 2015 la supervisora i cuidadora de la Fundació Guifré hauria maltractat a fins a 5 usuaris de la residència geriàtrica. A un resident li hauria cridat i colpejat fins en 3 ocasions. A una segona l'hauria colpejat fins a 9 vegades, reconeixent els fets davant el pèrit, segons recull l'escrit. A un altre usuari l'hauria afaitat per humiliar-lo i esborrar-li tot signe d'identitat per haver-se rebel·lat contra ella. A una quarta resident l'hauria agredit, cridat i vexat. Finalment, a un usuari l'hauria vexat i colpejat el coll perquè li molestava el soroll que feia amb la boca. La denunciada també hauria ocultat reiteradament a les infermeres que els residents tiraven a terra la medicació que haurien de prendre. L'investigada l'amagava enganxada en papers. L'ordre processal del jutjat d'instrucció de Ripoll també recull que la investigada hauria assetjat els denunciants, a una d'elles humiliant-la i desprestigiant-la sobre la seva professió davant la resta de treballadors. Hauria practicat assetjament laboral continuat a un altre denunciant i s'hauria burlat i hauria desprestigiat a una tercera. En general, hauria assetjat les treballadores perquè callessin sobre el que passava amb els usuaris i perquè no desvelessin qüestions privades a les reunions dels matins, amenaçant-les que podia destrossar-les una a una o utilitzar el seu poder contra elles. L'instrucció considera que el director tècnic del centre era responsable dels mateixos delictes que la supervisora perquè hauria presenciat alguns episodis i hauria sigut informat de la resta per les denunciants, fent cas omís o inclús amagant o negant els fets, no fent res per impedir-los, segons recull l'escrit. El jutjat d'instrucció de Ripoll va traslladar a les parts l'ordre processal perquè formulessin l'acusació o sol·licitessin el sobreseïment, també l'acusació particular, amb l'objectiu que presentés els seus escrits en el procés de preparació del judici, per al qual encara no hi ha data, segons ha informat el Tribunal Superior de Justícia.